Bon dia i bona tarda, interrompint la vostra vida de merda per portar-vos una notícia fresqueta i d'actualitat. A hores d'ara ja podem donar per resposta a la pregunta: trepitjarà l'ésser humà el planeta Mart algun dia? La resposta és que sí. La NASA va convocar ahir al migdia una roda de premsa extraordinària per comunicar els resultats de la darrera missió del robot Curiosity, que va ser enviat al planeta Roig al novembre de 2011. L'Agència Espacial Nord-Americana confirma que l'home ja hauria trepitjat el planeta vermell. Davant de l'estupefacció de tots els presents a la sala, la NASA ha explicat que el primer viatge a Mart no s'ha dut a terme per cap agència pública ni privada, sinó, ni més ni menys, que per Carrero Blanco. Tal com ha detallat Bill Nelson, administrador general de la NASA, Carrero Blanco, després de ser propulsat el 20 de desembre de 1973 pels heroics enginyers aeroespacials de la ETA, el que fou la mà dreta de Blanco va adquirir velocitat terminal i va arribar a escapar del camp gravitatori de la Terra. Nelson especula que, de no haver estat per l'allunatge de Neil Armstrong uns anys abans, Carrero Blanco no hagués saltat la sortida de la A2 direcció a la Lluna i hagués fet una paradeta al satèl·lit terrestre per repostar gasolina i comprar ganxitos abans de dirigir-se cap al planeta Roig. Poc després de la roda de premsa, la NASA ha publicat un informe exhaustiu on s'expliquen els detalls tècnics d'aquest improbable viatge. En primer lloc, la limusina on viatjava Carrero Blanco era tan hermètica i reclosa com el règim franquista que perpetuava, cosa que va crear una pressurització suficient per aguantar el buit de l'espai. En segon lloc, el vehicle estava omplert de fum de Ducados, creant així una microatmosfera idònea pels pulmons del Polla Vieja i duent a terme el somni de Bob Marley de crear un submarí espacial. En darrer lloc, l'espessa pel·lícula de caspa acumulada als seients de la limusina van servir d'aliment durant els mesos que va trigar el viatge. L'equip encarregat de conduir el robot Curiosity a Mart ha intentat examinar les restes de l'accident per tal de fer un primer assessorament de la situació i ha descobert, al costat del cotxe, un missatge escrit amb orilles gastades durant el trajecte on s'hi pot llegir el següent comunicat. Un pequeño paso para España, un gran salto para mis cojones morenos. Coño, esto está un puticlub de ser como el desierto de los monegros. Por cierto, llamen al caudillo y díganle que traiga un whisky y unas cuantas revistas d'interview. Davant d'aquesta notícia, diverses associacions franquistes, constitucionalistes, s'han pronunciat al respecte. El portaveu de la Fundació Francisco Franco ha publicat un tuit on s'hi pot llegir «Marte espanyol!» amb una foto de la península de Gibraltar. Vés a saber per què. Seguidors del compte de la Fundació han proposat crear pantans a tota la superfície de Mart per tal de començar un procés de francoformació i, en general, s'han alegrat davant de la possibilitat que Espanya adquireixi noves colònies. En un acte organitzat per Societat Civil Catalana i Ciudadanos han reclamat que es prohibeixi el català a les futures escoles de les colònies marcianes, por si que la burguesia catalana s'atreve a discriminar la llengua universal. Al mateix acte, on hi estava present Societat Civil Catalana, s'hi ha pogut veure a l'actual alcalde de Barcelona, Jaume Collboni, que no seria la primera vegada, per cert, que ha declarat la seva voluntat de construir-hi un maco complex hoteler i un casino que es dirà Mart Rock. Hard Rock, da igual. Da igual. Bueno, nois, bàsicament, després d'escriure aquesta notícia, no sé com relacionar el preu de la palla, que és la idea d'aquesta secció, amb aquesta notícia, vale? Els analistes es comenten que la palla va cara. Joder, tio. I la birra també. La birra també. I la heroïna, no? Deies, també? Probablement, Catalunya és l'únic país del món amb més premis literaris que habitants. Qualsevol poble català que es vulgui fer respectar necessita 3 infraestructures bàsiques: un ajuntament corrupte, una oficina de la Caixa i un certamen literari o 2. La resta, col·legis, hospitals, estacions de tren, només són accessoris. Fin de la cita. Benvinguts a Palla va cara, les 5 persones que ens escolteu. De qui és la cita, Martí? La cita és de Valero Sant Martí. De fet, crec que el primer o el segon episodi, pels fidels, pels 2 seguidors fidels, si algú escoltarà els primers episodis, se'n recordarà que també... El Dani, exacte. Bueno, sí, no sé si aquests, no? Tu digues que sí. Va, da igual, que fa com els primers episodis també vam obrir una cita de Valero Sant Martí, però, o sigui, la cosa és... clar, aquesta cita parla de premis literaris, o sigui, va fer molta gràcia de Valero Sant Martí, aquesta cita de... En plan, Catalunya té més certaments literaris que habitants. I clar, com que ara ha sortit del Premi Nobel, vaig pensar una notícia falsa que no he fet perquè no tinc ni puta idea de música catalana, que era els Stage Homers guanyen el Nobel de Literatura. Era en plan, tipus, que sortís Bob Dylan dient el plan, el que hauria de guanyar un
un premi literari, és el Tito Anthony. El Tito Anthony. El Tito Anthony. Qui és el Tito? L'Anthony Sánchez. Bueno, no, espera, primer de tot, Dani, benvingut. Què tal, com estem? Martí, benvingut. Ferran, benvingut. Auto-high-five. Benvinguda. Pues té bastanta raó aquesta cita i, de fet, un exponent que l'aplica molt és l'Anthony Sánchez aquest. Anthony Sánchez, sí. Anthony o Antoni? Anthony. Anthony. Que té una Y. A més, es diu Sánchez amb accent obert. Sánchez. Clar, s'ha catalanitzat el cognom, no? Sí. Però dic, hòstia, és raro. Jo no havia vist mai Sánchez. Però no acabis allà. Si obres l'accent de la A, posa una TX, no? Sí, no? Sí, exacte. O Sanchís, no? Sanchís, sí. Això és el que m'estranya. Ja, no acabis per què? Disposats a catalanitzar, joder, pues, tio, go all the way. Sí, crec que Sanchís és Sánchez, no? Suposo, no? No ho sé. O no. Jo què sé, Que tio. vingui un lingüista i ens ho expliqui, joder. Sí. Bueno, Jo crec que era un Chis, un tio que es deia Chis i el van fer Sant, no? Chis, Sanchís. Sanchis. Pot ser. No, ve de Sancho, no? Ve de Sancho, clar, perquè és hijo de Sancho. Sánchez, no? Clar. Fernández, hijo de Fernández, Clar. però Sanchis Ja. Fill de Sancho. o de queso. De cop eren molt anglòfils, no? Bueno, doncs el tio aquest, l'Anthony Sánchez, és un tio que... Clar, com descriure'l sense ser racista, no? És un subnormal. Comencem Sí, comencem forts, al avui. precipici, eh? No, però per això la virtut de la paraula subnormal, que et permet Sí. abarcar un ample Però, camp de... per exemple, l'Ignacio Garriga, Sí. el de Vox... El negro de Vox. Ara, ha sigut tu racista ara, eh? No, ho diuen ells, no? El negro Bueno. de Vox, no? No sé. No sé, És notícia que a Vox hi hagi un negre. Vale, doncs el tio aquest és el mateix. l'equivalent però amb Junts de... No, per Junts no, ja no. Ah, ja no. Ara és de l'alcaldessa de Ripoll, aquesta que és d'Aliança Catalana, que Sí, són la racistes Marta- que ai, la flipes, Marta Oriols, la Sílvia Oriols. Sílvia Oriols, Sí, exacte. Marta. Ja. Ui, sí. Aquí, bueno, parlant de només de literatura, no? No, però sí, però es va presentar per Junts, l'Anthony Sí, però Sánchez. aquest tio va on paguin més. Sí, no, és un xaquetero de Clar, manual. llavors no és suficientment intel·ligent com per estar a Convergència. Que, a més, aquí parlem d'ell per això, per la seva manca d'intel·ligència. Clar. O sigui, ens escolta la seva carrera política de merda. És aquesta gent que la relació entre la intel·ligència i l'ego... És com una versió Hacendado de la Juana Dolores, que la Juana Dolores ja és una versió Hacendado exacte. de Rosalía slash... O sigui, exacte. és Per cert, posa música de... mira, No. ja sona. Molt bé, Martí, tècnic de so. no he fet res. Ja, Però ja dic, amb la ment ho has fet. Clar, bueno, jo encara estic intentant això de compaginar de fer el Sí. podcast i ser tècnic de so, cosa que... És xungo. Bueno, el que anàvem, que el tio aquest seria com... És una revista. Total, És la revista de la Parra, no? Sí. I és d'aquesta gent que és suficientment llesta per ser una revista i fer tot el que es necessita per ser una revista, però massa tonto com perquè el vulguin en un partit permanentment. Llavors, clar, ha d'anar canviant de partits i dient xorrades vàries, no? I també hauria d'haver guanyat un premi de literatura per... Sí, això té és el que dos volem parlar avui. llibres. Sí, té 2 llibres. Exacte, té 2 llibres. Mira, el primer es diu... Això és for real, eh? Sí, és for real. Es diu Antoni Corey Sánchez i el llibre es diu La força del canvi i les urpes del mal. Catalunya, segle XXI, 260 dies d'obstinació. A més... I si voleu podem llegir el... Digues. Ara llegirem la definició, però sisplau, aneu a Twitter, o sigui, aneu a Amazon, busqueu aquest llibre, perquè la portada, jo em pregunto, qui collons ha fet el disseny gràfic d'aquella portada? El seu cosí. És que jo sospito que la va fer... El mapa de Catalunya és com una mica raro. No? Sí, és això. És Catalunya amb obesitat. Sí. O sigui, té una panxorra aquí i, a més, el títol posa la força del canvi, la I està fora de Catalunya, és com una illa que s'ha empatillat. A més, posa les urpes del mal, la U amb majúscules, perquè... Sí. Bueno, en fi. Bueno, fatal. Tot malament. Bueno, procedim a llegir la sinopsis de Anem a llegir la l'obra. sinopsis, però amb música epicarda que he tret de YouTube. Vale? mare. Vale, llavors traiem... En Xixalí. La meva primera obra. Poc després de la independència s'aprova la nova Constitució catalana i es convoquen noves eleccions on surt victoriosa Esquerra Republicana, que governarà el país fins l'any 2027, quan Convergents, ara s'han canviat de nom i han tornat una mica al Basics, torna al poder després d'haver-se tornat a repetir una experiència semblant al tripartit, anomenat popularment com el tripartit 2.0. Semblant, eh? Merda de nom, a més. Hòstia, l'originalitat brilla per la seva ausència.
l'any 2034, després d'una intensa campanya electoral al capdavant dels neoconvergents, Antoni Sánchez, aquí se l'ha catalitzat el nom també, Antoni Sánchez Miranda guanya les eleccions. Però és ell. Sí, és ell. És ell mateix. És ell mateix. És ell mateix ficant-se com a president... És ell mateix parlant en tercera persona i fent d'això una novel·la. Sí. Uau. I on ell és el president, sí. Això també, molt Juana Dolores. Jo sóc Juana Dolores, jo sóc Antoni Sánchez Miranda, president. Futur president. Catalunya obté el primer president negre de la història. És l'Obama de Catalunya, bàsicament. Durant tot aquest temps, la nació catalana passa moments de gran progrés i moments de gran tragèdia, també. Hi ha de tot. No és infal·lible, tampoc. El tio s'ho ha de currar, és una presidència complicada, no? Jo crec que no cal llegir més d'aquesta basura. Està molt ben redactat, Està super ben redactat, sí. És que sembla... Ho ha passat pel softcatalà. M'encanta quan diu passa per moments de puta mare i per moments més merdosos. És com, tio, Pues vaya merda, no? Ja que tu inventes... el meu fill escriu millor, té uns anys. Sí, és que això anava a dir... Clar, val a dir, en defensa d'aquest senyor, clar, això ho va escriure amb 15 o 16 anys, no sé. Però jo si escrivia això amb 15 o 16 anys, per ho trec de la web. Per començar, no ho escrius. Si ho escrius, no publiques, i si publiques, tio, després treu. Què és això? Clar, i a més, que el tio a la web encara ho té, i té vídeos promocionant els llibres ja d'adult. I a més, està... O sigui, i comparant-ho amb la Juana Dolores, és d'aquest tipus de gent també, que la relació entre intel·ligència i l'ego la té complicada. Molt ego, baixíssima intel·ligència. Vale. Baixíssima, Ja. Sí. Però, saps? Li passa el contrari que a mi, per exemple. Exacte, sí. Sí. Però el tio és molt, vull dir, és molt fucker, no? És bastant Vaig fucker. veure el vídeo. Vale, jo anava a dir que el títol aquest de Catalunya segle XXI, 260 dies d'obstinació, és un títol de merda, vale? I després va treure una segona part. Bueno, crec que és una segona part. En tot cas va treure un segon títol. Sí, una segona part, sí. Vale. Clar, o sigui, el nom de la sèrie és Catalunya segle XXI, però la segona part, i aquí, ojito, perquè el xaval té referents, vale? És Pau i Guerra. El tio estava fent ja un guinyo. What the fuck, vale? Man. Que més Pau... Lidera la guerra contra els castellans, no? Sí. O sigui, el que va fer a nivell creatiu és canviar l'ordre. Canviar l'ordre, Guerra clar. i Pau. Pau i Guerra de Lleó Tolai o... Llavors, jo he apuntat una sèrie de títols. De títols que podria haver escrit Antoni Sánchez. Perquè clar, és com la mateixa vagància aquesta de dir, bueno, pues Guerra i Pau, Pau i Guerra. Vale, però el que va passar és Murakami tenia el 18Q no sé què, doncs el tio que és Q84. Exacte, llavors Murakami escrivint, o sigui, el tio escrivint 1700K amb lletra K4, saps? U7 K4 o K14, no? Del vers torsà, no? Exacte. Llavors, o Urquinaona Blues, saps? També de Murakami. Tu, Dani, vas dir... Jo vaig dir el roig i el negre. Però clar, tio, això també podria ser racista. Autor, el del Tendal. El del Tendal. No, i això era la història d'amor entre ell, no? El president de Catalunya, no? I David Sánchez, per exemple. No? Jo crec que és com ella contra la CUP, no? En plan, per això, el roig i el negre, clar. Defensant en plan la Catalunya com a autèntica. Una Catalunya independent turboliberal, sí. No? El somni humit de Jordi Pujol, doncs és ell portant-lo a terme, saps? Però amb ultraxatat 2.0, tecnologies, patinets voladors... Sí, perquè és tripartit 2.0, recordem. Ara sí, el concepte 2.0 al 2037. Sí. Ja, que està la vuelta de l'esquina. No? A més, el tripartit, ja hi havia un de tripartit 2.0. Van haver-hi dos tripartits. Ni sumar, saps? És que 2.0 és fer-se el modern als anys 2000. Sí. No? És com ja... Dir 2.0 ara és molt de... A més, si la independència de Catalunya succeeix, el PSC... Ja, què fot allà? Què fot allà, no? Vull dir... Ja, no sé, sí. Què fot allà? És que què fot ara? Jo tinc més... Salvar la convivència. Dani, no fem broma, Jo tinc més títols. Cringe i fàstic de Fyodor Dostoievskis collons. Fyodor Dostoievskis collons. Vaya crac. No, però ara en sèrio, hi ha un títol que no cal fer la inversió, no cal pensar-hi gaire, vale? És a dir, aquí ha fet en plan Guerra i Pau, Pau i Guerra, però tio, el Pau hagués pogut pillar el procés de Kafka, vale? No cal ni canviar-li el nom,
Vale? Clar, és que no tu sí el procés. No. Tu, Dani? Jo sí. Vale, doncs és el procés on el Josep C... Josep K, no? No, però no és Josep no l'he K. llegit, però sé de què va, Vale, doncs a la novel·la el protagonista és Josep K. Va d'una cucaratxa, no? No! Aquesta és la metamorfosi. Havia pensat a fer una broma d'això. Però això, on Josep C, de Catalunya, Josep K, de Catalunya, es desperta detingut per la Guàrdia Civil i és endut a Madrid on ha de fer front a la maquinària burocràtica dels tribunals espanyols, saps? En plan, tipus, l'esperten i estàs detingut. Vaya crac, tio. Jo insisteixo amb el paral·lelisme dels personatges. M'agradaria tractar molts més personatges d'aquest tipus que tenen una relació problemàtica entre l'ego i la intel·ligència. Sí, però a més, hòstia, és que en el seu cas és cringe total, perquè per exemple la Juana Dolores és simplement de tipus, estàs dient estúpid, saps? Sí. Però com a mínim, el projecte que vols representar, bueno, fins a cert punt dius, bueno es pot fer bé, però això... Ell és la Juana Dolores amb un QI una mica més baix. Que el llistó amb la Juana Dolores ja està baixíssim. Sí. És molt dit. Sí, però a ell li han fet un pla... Ell s'ho ha treballat, ell s'entrena. O sigui, s'ho ha... I és curiós perquè la relació entre l'ego i la intel·ligència, com més distant és, menys autoconcepció de la poca intel·ligència tens. Saps? Estàs fent una operació matemàtica... Sí, és una regla inversa. I crec que la Juana Dolores, per exemple... no és tan tonta, evidentment. O sea, despeja la X, igual a subnormal. Exacte. Crec que la Juana Dolores no és tan subnormal. En fi, com aquest, tio. Sí. Però és que, a més, quan el sents parlar, tio, vull dir, sembla superartificial. Tot el seu discurs. I a més, jo tinc la teoria d'aquesta gent que el seu... O sigui, no em crec que parli així la vida real. No, o sigui, jo crec que si me'l trobés de festa o un bar, no parlaria com parla... Si s'hagués de fer una pel·lícula sobre la seva vida, es diria En busca de la paguita perdida. Sí, em sembla. Algú buscant una pagueta dient xorrades. Sí. Nois, us sembla que passem a una secció molt tonteta? Tonteta, fresqueta, una mica del Gucci. Que hi ha una mica de cúmbia tonteta? Sí? Amb Stalin no passava. No passaran. Amunt, proletaris. Bueno, nois, ara que estic fumant i embirrant-me, parlaré de coses que no passaven amb l'Stalin, no? I avui amb Stalin no passava que hi hagués vida sana. Amb Stalin no hi havia a la Unió Soviètica vida sana. Ningú es cuidava. No perquè no volguessin, no perquè no podien. Llavors, amb Stalin no hi havia vida sana. Els camarades no anaven al gimnàs. No, això és burgès. Exacte, anaven al camp o a la fàbrica, joder. O sigui, els que anaven al gimnàs era per guanyar olimpiades. I això es deia propaganda, nois. No anaven a, no sé, a passar l'estona. Anaven a fer tonificat o fitness. Ningú sabia què vol dir ser celíac, que són els carbohidrats, la penya menjava com a resposta a la gana. I no pas a una projecció de dieta equilibrada i coses belles. És que tu imagina't estar al gulag i dir, ai, perdona, però és que això porta gluten. Tens aquestes gatxes són... Sí, aquestes gatxes podrides. El vodka, aquest vodka... Aquesta patata és orgànica? És de consum responsable. Exacte, és de proximitat. Perquè a Sibèria la patata no sé. Hòstia, proximitat a Rússia... Ja. Res és de proximitat. Ningú corria sense motiu, nois. Ningú corria sense motiu. No. Ni dedicava el temps d'oci a fer burpees o triatlons. No hi havia per ells el canell que et marquen els passos o les calories cremades. No hi havia ioga, no hi havia pilates ni qualsevol teràpia classista i o new age. És això, perquè totes aquestes merdes són classistes, tio. Exacte. No existia el classisme i no existia el new age. Bueno, el classisme sí que existia una mica. Una mica. Ejem, però el new age no existia, tios. Que és important. Gulag sí, pilates no. Exacte. Què més? Quan a la vida sana, com de l'esperit, diguéssim, no hi havia gurús, psicòlegs, coats, no existien conceptes com l'assertivitat, la responsabilitat afectiva, ni l'associació, no hi havia trastorns o dèficit d'atenció, per exemple, només hi havia feina. I no hi havia gent tòxica, només enemics de l'Estat. No hi havia mindfulness. Repeteixo, o estaves bé o eres un puto enemic de l'Estat. I estar bé era, doncs, això. Què era estar bé, camarades? Pues acabar amb la propietat privada i ja. Joder.
Bàsicament, la vida sana no era un paradigma de la felicitat. La dignitat, sí. La dignitat. Estic bastant d'acord amb tot el que estàs dient, O sigui, si hi ha ironia, jo la trec i ho compro, Aquí no estem d'humor, no estem de guassa, penya. No. Això era un discurs polític, vale? Per què? Perquè ara, què collons ens passa? Que ara vivim en un capitalisme desaforadament positivista. Vivim en el capitalisme del tot és possible, de les opcions infinites, les potencialitats, l'individualisme... individualisme però responsable, això sí, responsable. De les emocions, la sexoafectivitat, o sigui, en el capitalisme de la possessió. Com el joc de possessió del Barça, com el tiki-taka. És super, com es diu, insidiós, no? El fet que és com arribar a la teva... No estàs explotat, estàs obligat a demostrar que tens com per tipus que t'encanta estar explotat, tio. Tinc tanta passió per netejar vàters. Estàs autoexplotat. Llavors vaig al gimnàs a relaxar-me. Exacte. Bueno, ideologia de l'ús literar, del sempre a tope, d'esforçar-nos al màxim per obtenir el millor. Una falsa ideologia de la meritocràcia, que per ser ha estat inventada precisament pels que no s'han d'esforçar per assolir res, perquè, oh sorpresa, no se podia saber, ells ja tenen el capital suficient com per no haver d'esforçar-se ni mereixer res. Ascensor social, vota PSC. O sigui, ara la vida sana és el passaport cap a mereixer la felicitat. Ojo, cuidao, No tenir-la, sinó mereixer-la. Martí Ferran, Quin puto estrès, què penseu? Què penseu sobre això? Qui? Què penseu sobre aquest estrès de... Vale. O sigui, de jo estic completament d'acord si de fet que el títol de M'està no passada que hi hagués vida sana, que hi hagi vida sana només implica que la vida és una merda. Has de buscar la sana, no? Sí. A més... totes aquestes pollades modernes... Jo, retorno a una cosa que vaig dir fa temps. Els anys 80 són l'edat mitjana del segle XX. Deia, hòstia, la idea aquesta del fitness, d'anar al gimnàs, va començar allà. I això ja indica moltíssim. Sí. És a dir, neoliberalisme i el culte al cos, el treball, és la capitalització del físic, del teu físic i de la teva... del teu benestar espiritual, que a més això es veu que, no sé, vaig llegir un article que parlava de la figura aquesta com dels coaches, no? Que estan dintre l'empresa i que la seva funció és en plan tipus que la penya estigui, penya, heu d'estar feliços, anem a fer exercicis, anem a fer ioga, serà però saps per què? Perquè és més productiu. Clar, és convertir l'oci en un temps d'entrenament per seguir treballant l'endemà. Sí, i a més és integrar l'oci dins l'espai de treball i que quan surtis a l'oficina segueix sent integrar el treball en l'oci. A més, això es diu gamificació també, no? La gamificació és fer que tot sembli un joc. Sí. El joc de l'explotació i de cobrar 1.000 euros. És un joc superdivertit, tio. Tio, que tens levels, guanyes coins en comptes de... Skills. Exacte. Ara el que passa és que dediquem el temps d'oci a això, el que diu, el temps d'oci a millorar-nos, a esdevenir millors. I així entra en la roda dels mèrits, mereixer una feina millor, més poder adquisitiu, estar més sa, més buen horro per follar amb cossos millors, però ojito, que han de ser cossos amb el cap ben moblat, saps? O sigui, que no tinguin issues, que estiguin treballats. Me cago en la puta, treballats. Amb Stalin, el concepte de treball era un altre. Totalment. Tens molta raó, Dani, Clar, tio. Total, el temps d'oci ha esdevingut treball i el treball de la vida sana, full time bullshit job. Dediquem el nostre sagrat temps d'oci a matxacar-nos al cos per intentar cremar l'estrès que ens causa el puto capitalisme. Necessitem menjar sa perquè ja ens enverinem prou amb tot plegat. I necessitem psicòlegs i derivats perquè vivim a la selva de les emocions privatitzades i el capital social. On nosaltres, perdona Martí, digues. No som enemics de l'Estat, però joder, l'Estat capitalista sí és enemic nostre. Joder, sí ho és, company. No, que anava a dir que també és una cosa superclassista, perquè al final cuidar-se surt car, tio. O sigui, surt car, a la que tu et dius vaig a... O sigui, simplement sempre hi ha maneres i maneres, però a la que tu vols comprar productes amb una mica més de valor nutricional, a la que vols anar-te'n al gimnàs, a la que vols fer no sé què, hòstia, t'acaba sortint bastant més car. Necessites una feina més ben pagada i més liberal. I el propi concepte de que, diguéssim, que la nostra vida estigui confinada a treballar i a més a cultivar el cos perquè sigui útil al capital, útil a la propaganda, útil al mercat. Tot això és molt esgotador i, evidentment, si vingués Stalin aquí, el camarada Iosif,
i fotés aquí 4 tiros a l'aire... Tots al gulag, Tots al gulag, Tots al gulag. Vols fer exercici físic? Pues a picar pedra, capullo. Home, aquí falten vies de tren, tio. I també El transcatalán aquí, transiberiano. Sí, joder, i sobretot jo crec que per mi la cristal·lització de tot aquest procés, bueno, hi ha diverses cristal·litzacions, però la cúspide és els coach, tio. Els coach. És a dir... Que en parlarem avui dels coach. Ah, sí? Per cert. Ah. Sí. Vale, Sí, perfecte. sí. Pues, tinc molt a dir, perquè em representa la cosa... És la... No és parasitària, però... Sí que ho és. És el pus, és el pus del capitalisme. És el pus del capitalisme que supura quan tens... Joder, Bueno, i el coach és paradoxal, perquè el coach t'està dient el capitalisme és una merda i la teva vida és fastigosa, jo t'ensenyaré... Bueno, el 95% no arriben a aquesta. No, sí. Aquesta reflexió de el capitalisme és una puta Sí, merda. bueno, no diuen en aquestes paraules, però diuen el treball assalariat és esclavitud, tu no vols... Autoocupa't, no? Exacte, És aquest exacte. el discurs. És a dir, no aspiris a que et donin una feina, Clar, sinó... exacte, el discurs és dir el capitalisme ets miserable perquè ets víctima del capitalisme, diguéssim, però en comptes de condemnar el capitalisme que et fa víctima, el que et diu és tu surt d'aquí. Són com antisistemes, Vale. Sí, però exacte, antisistema, però la qüestió no, és derrocar el sistema, sinó arribar a la cúspide del sistema. Que tu estàs parlant més del coach aquest de hackejar el sistema. Exacte. el Sigma Male que Sí. també, no, jo parlava més del coach aquest que és un Emocional i pseudopsicòleg, espiritual. Vale. un psicòleg wannabe que no s'ha tret ni la carrera de psicologia ni ha trepitjat mai, o sigui, ni ha obert mai un llibre de psicologia en la seva vida i que es dediquen com a donar lliçons de vida, de manual, d'autoajuda de tota la vida, però a penya en situacions desesperants, a dir, tipus, vale, potser no tens una malaltia, no tens com, jo què sé, algo que... Potser no tens un problema, potser... No tens un problema supertotxe de dir, tipus, vale, jo què sé, és que tinc tal ansietat que no puc ni tan sols operar, però tinc un nivell d'ansietat bèstia a la meva vida, amb la meva feina, amb les meves relacions, i et ve el pavo dient, tipus, no, és que, tio, has de pensar en positiu, t'has de mirar al mirall cada dia i dir-te, tu has la pena, tu has la pena. I, dius, I a més crec que hi ha un punt també de que molts d'aquests coach el que és gent que no té problemes, que acudeix al coach, però la qüestió està en que el coach et diu però sempre es pot millorar. I la qüestió és aquesta necessitat que té molta L'ansietat de sempre millorar. de ser millorar en relació a què? I mai, jo penso No conformar-se a millorar, no sé, això és basura és que capitalització d'un mateix, de la vida. Al final és convertir la teva vida en capital, però el que vull dir és que és en plan, joder, aquesta penya, d'alguna manera, són la primera fila de l'exèrcit contra... O sigui, de l'exèrcit del capital contra la conquesta espiritual del nostre... Totalment, i contra Això no és l'organització i contra és assumir el missatge de la burgesia. I és naturalitzar de dir, tipus, no, és que això és lo que hi ha, és en plan, forma part... És a dir, És naturalitzar, tu has dit la paraula. naturalitzes aquesta situació, Et naturalitzen les condicions precàries de merda i el que et diuen és el que has de fer és acceptar aquestes condicions i aprendre a viure amb elles o transgredir-les. Holdea. Però transgredir-les tu, no transgredir-les sistemàticament, sinó tu escapar d'elles. Exacte, I ara- perquè és individualista. I estava pensant també, clar, la majoria d'aquest tipus de coaching o de la filosofia aquesta, la agenda política que tenen els coaches, mai és envers cap a un procés de col·lectivització o de Mai. constitució d'espais col·lectius. És sempre, tipus, el problema és teu. Tu, aixeca't pel matí, les teves merdes, i si tu avui et sents com una basura, és que algú està canviant en el teu cap. No és en plan tipus... No, I és que jo... paga'm diners a mi Sí, home, perquè t'ajudi a canviar això en el teu cap. És que si no, per què et faries coaches si no és per buscar clarons? Vull dir que... no, aquesta penya... Propaganda, tio. Sí, Dani, 100% d'acord. O sigui, al Gulag, tots els putos coaches Al del Gulag, món. tothom. Al final, tothom. Menos mi madre y mi hermana, que es una santa. Portes ulleres? Al Gulag per intel·lectual. Molt bé, anem a la... Portem una nova seccioneta, no? Nova secció. A veure com sona la sintonia. I després la introduïm, no? Sí, surprise. Després? Molt bé. Pròxima estació, Urquinaona, enllaç amb línia Q. Barceloneta, Enllaç amb Rodalies. Mola aquesta secció. Bon aeri, bon aeri, bon aeri! Sant Martí, Passeig de Gràcia, La Pau, Santa Coloma, Vamos! Sant Andreu, Vinga, Rodalies. Un tomb per Cabralunya. Cabralunya, Sant Vicenç de Calders. Molt bé. Avui estrenem secció, nois. Rodalies es diu. Sí, Rodalies, un tomb per Cabralunya.
Mola perquè fa temps que parles d'aquesta secció i tinc moltes ganes, no he llegit el guió, no sé de què parlaràs, He fet una puta merda, però No. evolucionarà aquesta secció. però m'agrada perquè innovem, farem seccions noves. Evolucionarà, no la jutgeu per la coberta, Sempre dius el mateix. Bueno, avui estrenem secció. Utilitzarem les rodalies com una excusa per visitar el Rere País. Nom horrible que només podia inventar-se un barceloní per referir-se al 95% del territori del país. Nosaltres, que som nens de l'àrea metropolitana de Barcelona, ens hem fet grans entre línies de metro, asfalt, pol·lució i un desconeixement abismal sobre qualsevol cosa que no sigui l'AMB. Potser el Martí, que és de Sant Cugat... Pijo! Que tio, Sanco. Potser el Martí... sols amb bajosos, tio, no tinc ni idea. Sí, o sea, Si no... que fort, tio. Anar a l'RK i després a les carpes, Sí. és que aquesta experiència, allà trobes la penya del Barça, saps? Aquí pueblerinos. Quedem al Viena? És el seu pans, no? Exacte. Bueno, doncs potser el Martí, que és de Sant Cugat, ha vist una mica de verd algun dia. Però el verd impolut dels jardinets de les casetes de Sant Cu no és un verd molt pagès friendly, que diguéssim, no? No és molt rere país. No gaire. No. És artificial amb el típic... Exacte. A les persones... Sí. De fet, tenir gespa no és català. No. I la gespa no és català. Però l'única natura que... Bueno, que ja tenim camps de golf, tio. Que és una puta locura, si te pares a pensar. L'únic verd com així natural que has vist és això, no? El Dani, l'únic verd que ha vist és el dels canutos, per exemple. Tampoc, perquè era marró, tio. Era goma de pneumàtic. Hachís de culo, tio. Pues mira, que ara mitja ho poses. I jo també he vist el verd dels canutos, però en una aproximació conveiar petit burgesa d'Escola de Pago. Bueno, el cau, no? En plan... Hòstia, clar. Clar, jo soc d'Escola de Pago, nen. Com es deia, tio? Al col·le. Al col·le? No. Ah, vale. He tret aquí el tema, el trigger. Que soc comunista, tio. Que Capullera de això que l'ha cuat. Vull dir, què t'has explicat? Bueno, en fi, que el Dani és de l'Hospitalet. No. Real shit. En fi, no volíem perdre el tren d'aquells podcasters barcelonins que parlen dels pobles, entre cometes, d'acord? Com si fossin tribus xamàniques. Així, hem corregut a dissenyar una secció barcelocentrista, urbanita, ofensiva i completament desinformada, des de la qual intentarem conèixer els pobles de Cabralunya, insisteixo que dic Cabralunya, a través de les línies de rodalies. Una infraestructura que, per sort, els barcelonins podem evitar, però que, jo què sé, la penya del Papiol s'ha de menjar cada puto dia. I sobretot desinformada, Jo remaga el cuixo, desinformadíssim. Puta idea en tenim. De fet, esperem que rebeu el nom de Cabralunya amb la més absoluta de les ofenses, perquè és un nom ofensiu. Però notareu, si no ho he fet ja, que més que un insult a vosaltres és una forma irònica i passivo-agressiva d'insultar-nos a nosaltres mateixos. Ja. Desconeixem el... Molt ben portat, Ferran. Sí. Desconeixem. Això ho fem per nosaltres, per intentar com fer veure que... Com que desconeixem el que no és Barcelona, li diem Rere País, li diem Cabralunya, de forma irònica, com del plan, ala, som tan inútils que pensem que allà tots són cabres. Bueno, sí, és que ens ho pensem, realment. Sí. Però sabem que no. En fi, és com Torrente, no?, que se'n riu una mica dels fatxes. O no? Bueno, ho pilleu, no? Jo ho he pillat, Bueno, si els del poble no ho pilleu és perquè no arriba l'internet i tampoc han arribat els memes, per tant. Bueno, bé, avui agafem... La cosa és que cada dia agafarem un poble que sigui transitat per una de les línies del meravellós sistema de transport públic meravellosíssim de Catalunya, les Rodalies. Gestionat per una agència que tothom estima. Sí, d'acord. Sí, hòstia. És una cosa fantàstica. Espereu, És gens depriment, d'acord? Vale, i avui doncs, agafem la R4, d'acord? Des de Barcelona anem a l'estació de Fabra i Puig, agafem la R4, direcció Sant Vicenç de Calders. Pots tornar a posar aquest so, no? Ah, Pròxima estació. Treu-lo, que és horrible. perdó. Bueno, Un altre cop, això. pròxima estació, Sant Vicenç de Calders. Bé, però abans d'arribar a Sant Vicenç de Calders ens baixem a la penúltima parada, que és... Torna'm a posar aquesta de Llonsis. Vale. El Vendrell. Bé, el Vendrell és... Bueno, la meva família és del Vendrell i és la pitjor ciutat de Catalunya. Si és que se li pot dir ciutat a allò. Bueno, quants habitants té? Ni puta idea. El que dèiem, desinformat. Desinformat. No, completament desinformat. He Però és tret de ciutat, memòria. no? És ciutat. Vull dir- És la capital del Baix... Sociològicament, Del Baix Penedès. urbanísticament deu ser... Ah, és la capital? És la capital del Baix Penedès, que el Baix... Puta idea, no ha sortit de Sant Cugat, fill de Home, puta. no. Bueno, ja.
No. Bueno, és la capital del Baix Penedès, que per si mateix ja és el Penedès dolent, d'acord? Perquè l'Alt Penedès és el de la penya en pasta, Vilafranca, tot això, no? És que dir-se baix... Sí, clar, és una merda, no? Baix Llobregat. Clar. Sí, exacte. No hi ha al Llobregat, per cert. No hi ha. Clar. Seria sentir-te baix sense que hi hagi una comparativa. És en plan, ja ets tan merdós. Ja ets baix, no direm al Llobregat, ja és el Baix No et Llobregat. falta la comparativa. Simplement ets una d'escòria. No tens classe alta, ets lumpen, ets proletariat sense que ningú t'exploti. És pitjor que el Baix Penedès. Sí. Almenys el Baix Penedès té el Penedès. Exacte. És curiós perquè el Baix Penedès i el Penedès, d'acord, formen històricament, juntament amb el Garraf i la Noia, la vegueria del Penedès. Què és D'acord? La vegueria del Penedès és la regió geogràfica No espanyola. no espanyola, no espanyolitzada. Exacte. Seria com la divisió feta a casa, no? Exacte, i de forma orgànica, diguéssim, perquè, per exemple, Baix Penedès i el Penedès estan dividits per dues províncies. Baix Penedès és Tarragona, el Penedès és Barcelona, cosa que és completament absurda. Proximitat geogràfica, cultural i històrica haurien de ser conformar un... Però com que el Baix Penedès és la merda, pues, prendre per cul. A veure, coses del Vendrell. Vale, o sigui, acabem d'arribar Acabem d'arribar al Vendrell. Baixem i què ens trobem? Arribem a l'estació, ens trobem primer... Un país a la motxilla. Ens trobem primer la Rambla. Un país a la ronyonera. La Rotllo al convidat, no? A casa de qui anirem avui? Pues quan arribem ens trobem a la Rambla del Vendrell. L'estació està just al costat de la Rambla del Vendrell. O sigui, està cèntric. davant el mar, l'estació. No, Ah, ok. no. Perquè el Vendrell és interior, però té barris marítims. Desinformat. Sí, exactament. Té barris marítims, Comarruga. Que jo, això és que m'ho conec. Jo estic basat a Comarruga. Soc tan pixatí que, clar, anava a Comarruga i crec que mai he posat el peu al Vendrell. Clar, Montgrí de Platja és en plan, me la suda. Està com més a dalt el Vendrell, no? Clar, Es veu com allà al turó. exacte, és que estan... Però des de fora no es veu tan lleig, tio. O sigui, des de Comarruga no es veu... Vull dir, Comarruga és sí, és està més bé. lleig. Que... No? Hòstia. Ok. Bueno, és que el Vendrell és un poble interior random, super random, que té els barris marítims de Comarruga, el Salvador i el Francàs. I també Sant Vicenç de Calders. Vale? Okay. I si me'n deixo algun, me la suda. Vale? Bueno, arribar allà és un puto infern. Has tardar 1 hora i mitja amb tren des de Barcelona i està a 70 putos quilòmetres. La R4 per arribar fins allà passa per llocs com l'Avern Subirats, que no el coneixen ni a puta casa seva, el Papiol. Bueno, el Papiol sí, perquè és lloc típic d'embussos, no? Exacte, sí, és veritat. Sempre, hi ha notícies sempre que 7 quilòmetres de cua al Papiol. Al Papiol, exacte, sí, perquè només coneixes l'infern. Exacte. No t'arriben coses bones. Bueno, el Papiol, no? Què més? El Vendrell... Bueno, només coneixes els embussos, no? Dius, el Papiol hi ha un il·lustre camarada... No, bueno, molaria que fos l'atracció turística. I aquí, a mà dreta, podeu veure l'embús del Papiol. Bueno, la Ayuso, no? Qui era la que deia en plan a Madrid, tipo... Que era algo cultural. Sí, exacte, hòstia, és que los atascos en Madrid, joder, saps? Sí, de la Ayuso... donen riquesa, no? Pues l'atracció turística que podríeu veure al Vendrell són yonquis. Bueno. Vale, Vendrell és un dels pobles O sigui, més... el fentanilo va arribar al Vendrell abans que l'epidèmia... Sí, ha arribat, tio. El Vendrell és un dels pobles més pobres de Catalunya. Ah, sí? Sí, tranquil·lament. Desinformadament, confirmem. Bueno, ni puta idea, però... Quina seria la indústria Del Vendrell? Què es consumeix, clar? El tràfic de cocaïna. Vale. I el vi. I el vi. Que ja no. El bici. El bici, S'ha acabat el vi. El bici. I turistes de Comarruga. Bueno, clar, els barris marítims, sí. Llavors, abans Vendrell li deien Vendrell la Roja. Perquè Hòstia. Vendrell era molt comunista, abans. Bueno, I ara és consumista. I ara és Vendrell la quilla, d'acord? És un feudor de Ciudadanos, de... Allà... En sèrio, tio? Sí, sí. El Vendrell va ser un dels primers pobles on va tenir representants de Vox, de Plataforma per Catalunya. Plataforma per Catalunya tenia molt de pes al Vendrell. Hòstia. Sí, sí. A fi. Jo pensava que era Sal el primer d'aquests que tenia... Sí, no és el primer, però és un dels pobles que... Però la penya que vota aquesta... O sigui, diuen Vendrell, no llavors? Efectivament, el Vendrell. Clar, a mi, el Vendrell, el Vendrell. Sí. En fi, què més? Vendrell té una riera seca, lletja i horrible, d'acord? Però, a veure, la cosa realment guai del Vendrell és que és el poble d'origen de molts catalans il·lustres. Sí. Mira, Andreu Nin és del Vendrell. Anava a dir-ho. Pau Casals és del Vendrell. Puc fer una pregunta? Sí. No eren de Comarruga, aquesta gent?
O sigui, eren del Vendrell de... O sigui, vols dir Vendrell ciutat o Vendrell com a... Vendrell... Clar, és que Vendrell, tu pensa que ara perquè... Distrito Federal, no? Vendrell DF. O l'estat del Vendrell. No, tu pensa que el Vendrell ara, perquè els barris marítims estan molt urbanitzats amb urbanitzacions i tot això, però a l'època d'Andreu Nin i Pau Casals Era lo mismo. el poble era el Vendrell i els barris marítims era de pescadors. Vale. Que tingués no, una casa de Pau Casals allà, o que hagués nascut allà. Perquè hi havia la casa encara, no? Sí. Vale. Però clar, allò has de pensar que allà potser hi havia la casa i tot eren camps, saps? Entenc. Bueno, Andreu Nin, Pau Casals, Apel·les Fanosa, Àngel Guimerà. Vale? Àngel Guimerà no va néixer al Vendrell, però la seva família sí que és del Vendrell i va viure al Vendrell. Vale. Bueno, aceptamos Marcos. És una mica pillat pels pèls. I ara Però... no hi ha absolutament ningú que sigui... Ara hi ha quillos i traficants. No hi ha cap quillo il·lustre? No. El Choni? Igual el de que deia, aquest Patxaning, igual era del Vendrell i no ho sabíem. Jo vaig tenir el privilegi Ojito. de treballar un any sencer al Vendrell. Ja, és veritat. Jo agafava les rodalies aquestes, la R4, per anar a treballar al fucking Vendrell. Jo això no ho he entès mai, fer què? tio. A treballar en una corredoria d'assegurança. Però... No, amb una corredera. Però per què el Vendrell, Ferran? Riachi. Això no ho vas entendre mai. Però al Vendrell hi ha la borsa del Vendrell. El lobo del Vendrell, saps? Sí, el llobarro. El llobarro del Vendrell. Pues sí. Pues, Però, hòstia... Bueno. I un dia... Sí, va ser ciutadà il·lustre durant un any. Sí, llavors, sí. perquè tu eres el que treballava. Va ser un any que se'n va fer llarguíssim. Ja, joder. Sí. I un dia, de fet, els de Vox van muntar una paradeta a la Rambla, que jo treballava allà al costat de la Rambla del Vendrell, i van venir a encarar-nos a nosaltres a l'oficina. Sí? Què vols dir? A insultar-nos. Perquè els van dir, vosaltres fora d'aquí, no sé què, i van venir els de Vox a encarar-se amb nosaltres. Hòstia. I va venir un de Vox a saltar, jo estava al mostrador i va venir a dins i ens vam començar a insultar i tal. Pollastre, no? Sí. Bueno, era tot el que volia dir el Vendrell. Les properes, us prometo. O sigui, volies parlar de tu. Exacte. Volies parlar de la teva infància, de les vacances allà, idíl·liques. No eren idíl·liques per res. És que Vendrell no és un poble ni tampoc és una ciutat, perquè una ciutat com Barcelona és una ciutat, no? Allò és com un poble, però enorme, ple d'urbanitzacions. Jo el que sí que recordo d'anar al Vendrell és els karts, tio. Hi havia com 3 o 4... Bueno, no sé si al Vendrell específicament, però com per la zona industrial a les afores, hi havia un huevo de zones de karting. Pot ser. No sé si vas anar mai. Jo el que feia era anar a la platja. Que a més, clar, caminant, jo estava com a... O sigui, com a roba, quan estava allà, estava a tocar com a 5 minuts, però des del No es pot Vendrell... anar a caminar al Vendrell, clar. No. es pot, Si no vols es pot. anar del Vendrell a la platja, Has és d'anar un en cotxe. Clar, això anava a dir. Per això, que És que Catalunya és bàsicament lletja. Tio. Sí, aquesta part sobretot. Sí, però I hi ha moviments com independentistes dels barris marítims del Vendrell, que es volen separar del Vendrell. Nosaltres no volem tenir res a veure amb aquest poble interior de la merda, saps? Ja, Que no estan connectats. Bueno, en fi, us prometo que les properes seccions de Rodalies que em un sembla trom bé. per Cabralunya seran una mica més... No, em sembla que començar per Vendrell, perquè a més mola que això, que hi hagin... Curiós això, la transformació de penya il·lústria com Andreu Nin i tots aquests, i que acabi sent terra... És Terra cremada. Sí, en fi. És una metàfora de Catalunya, en realitat. V de Vendrell. Totalment. Hòstia, quina calor. Vinga, li fotem? Vale. Tenim nova seccioneta, no? Tenim una secció, i a més, penya, jo, context, m'he guardat una intro, vale? Si us agrada, ok? Perdona, això de ser tècnic de so i fer un podcast Sí, tranqui. és més difícil, vale? Jo ho intento. 1000 maneres de morir. Atenció, les morts representades en aquest programa són totalment verídiques i extremadament gràfiques. Les morts han estat realitzades per subnormals professionals. No intenteu fer-ho a casa o morireu. La mort està per tot arreu i també la subnormalitat. Després de veure com els nostres somnis d'una Catalunya independent se n'anaven a la merda, després de viure una pandèmia mundial jugant a l'Among Us, després de veure com s'esmicolen els nostres somnis de tenir una vida digna de classe mitjana, cada dia que vivim ens enfrontem a 1000 maneres de morir com un subnormal. Perdó, tio, t'he fet spoiler del títol. No, que va, si em sembla perfecte. Joder, pa.
Sex Pistols han tornat. O sigui, m'ho he passat molt bé. T'has fumat 20 ducados abans de gravar això? Sí. Bueno, jo m'ho he passat molt bé fent aquesta intro, vale? M'ho he passat molt bé. Està guapíssima. Clar, era una... Martí, jo no la faria, o sigui... Deixa-ho aquí. Ahí lo dejo. Deixa-ho amb la intro. Drop de mic. Me voy. No, però clar, Mil maneres de morir era aquella sèrie de l'MTV que jo, joder, mirava de tant en quant després del Simpson o abans, no me'n recordo, però que tampoc és que me'n recordés moltíssim. He mirat allà vídeos, no sé què... M'ho he intentat currar, vale? Era la polla. Sí, vale, bàsicament, Mil maneres de morir. La idea era fer com penya diversa, morts absurdes, vale? Perquè hi ha com... O sigui, gent que ha mort de manera absurdíssima i vaig fer com una... La idea de fer una ontologia, però a xupar-la. Vale. Perquè he pillat el primer, que tenia ganes de parlar des de feia temps, volia fer un fracàs estrepitós, però he canviat de secció. Llavors només faré una persona, vale? Vinga. I en guardo els altres per una altra. És una secció que neix i mor avui, vols dir? No, que ja es farà... veurà. No, jo he entès que faries una persona morta. sí, no, avui faré una mort absurda, vale? Llavors, el que passa és que la vida d'aquest tio és tan com random que, bueno... Sí, 1000 maneres de morir, però avui farem una manera. Exacte, avui farem una manera. Llavors, avui parlarem de Tycho Brahe, vale? Tycho Brahe, que, com la remenen els xavals avui en dia, intentaré fer això en directe, realment es pronuncia així, es pronuncia Tycho... Vale? No, però ho he mirat en un vídeo de YouTube i diu en plan, realment en danès, que és desaltiu, es diu Tycho... Vale. Llavors, cada cop que digui Tycho, diré Tycho, vale? Vale, però no està llatinitzat. No s'escriu B-R-U-H, que és el so de... Sinó que s'escriu B-R-A-H-E, vale? Sí. O sigui, Tycho... Me'n recordo d'estudiar-lo. Sí, última vegada que diré Tycho Brahe, perquè és Tycho... Vale? Vale, ok, ara en sèrio. El tio era un astrònom danès, vale? Que va ser el millor astrònom a ull nu de la història, perquè això era just abans... A ull nu, perquè el tio va morir molt poc abans de que es descobrís... Anava a pelo, no? Anava això, sense... Mirava estrelles del Henry. Astrònom a ull nu, tio. Sense responsabilitat afectiva, nena. Sin lentes, chaval. Jo voy sin lentes. ¿Tú follas con condón o de buen rollo? O de confis. De confis, tio. Bueno, Tycho, el zero responsabilitat afectiva. Això va ser el millor astrònom a ull nu de la història, vale? Va néixer el 1546 a l'antic regne de Dinamarca, i el tio va néixer en el si d'una família de nobles superrics adinerats, vale? Sembla que no, però és un detall important, vale? Com el Dani. Igualet. No, Fill de puta. com jo, que vaig néixer a Sant Cugat. Llavors, resum, la passió per l'astronomia li va venir quan se'n van estudiar, ell volia estudiar dret, se'n van anar a la Universitat de Copenhague, però al 1560, vale, es va produir un eclipsi solar i el tio el va presenciar. Què passa? Que en realitat amb ell el que més li va molar no va ser l'eclipsi solar, sinó el fet de que ja se sapigués que vindria un eclipsi solar. Vale. I això es veu que li va encantar, vale? Diria cosa que se't posa dura, no? Però, bueno, jo crec... Jo la interpretació... Va mirar les notícies de TV3. És que jo, no, al temps, no? Quan diuen, bueno, demà hi haurà un eclipsi solar. És com el teletexto. En plan, havia que passa, saps? Al firmamento, no? Les estrelles de Hollywood, pues les estrelles d'aquell moment eren això. Bueno, chiste malo, però... O sigui, li interessava la Matrix del tema, no veure-la en si, no? O què? Bueno, és que m'ha dit, hòstia, que heavy que podem predir, no? En plan, què passarà en el cel, que és un eclipsi solar, no sé, home, ha de ser bastant guai en aquella època. Llavors, total, que el tio es fica a estudiar astronomia, també totes les ciències de l'època, com es diu, l'alquímia, una mica de Pachamama i una mica de ciència, que exacte. Que es portava a l'època. Bueno, sí, com Newton, per exemple, que el tio va escriure més sobre l'alquímia, quasi, que sobre la gravetat. Total, que bueno, el tio es cansa de... Perdó. Newton, cómeme los huevos. No, vale. Newton, vols veure una cosa amb gravetat? Bueno, és igual, el tio se'n va a Leipzig a estudiar astronomia, vale? I se'n va a estudiar... Que de la poma no va ser així. No va ser així. Vale, se'n va a Leipzig en aquell moment, vale? I se'n va a estudiar les teories de Ptolemeu, vale? Perquè no ho sapigueu, pels que no ho sapigueu... Todo Ptolemeu. Ptolemeava, vale? Ptolemeava. Llavors, el sistema astronòmic de Ptolemeu és la fumada més gran que us podeu tirar a la cara, vale? O sigui, bàsicament era un sistema, vale? On els planetes es mouen en cercles, dins de cercles, era el Nolan, vale? Era Christopher Nolan de l'època, vale? Era el Tenet de l'astronomia. Exacte, era l'origen. Tot això per explicar Mercurio retrógrado. Exacte, hòstia, sí. És una... Tot connecta, com una pel·li del Nolan. Llavors, mentre està a... Ptolemeu, que era de molt abans que ell. Sí, era grec. Era grec, sí. Llavors, mentre està a Leibniz, el nostre brillantíssim Tycho... Repeteixo, el nostre brillantíssim Tycho
Vale? S'adona Vinguem cada cop. que el col·lega Ptolomeo era més aviat Tolocago. Xiste malo, però bueno, da igual. Total, que arran de la conjunció entre Júpiter i Saturn se n'adona que fins les previsions d'aquella època diguem-ne, hi havia un decalatge de dies o fins i tot setmanes. Vale? El tio diu, tipus, vale, podem preveure eclipsis, però en realitat aquí hi ha alguna cosa que falla perquè no pot ser que estiguin les previsions a dies o setmanes de... Bueno, no sé si s'entén. Sí, s'entén perfectament. No. Vale, llavors, ara aquí ven les coses curioses d'aquest personatge, vale? Intro i tal. Es veu que Tycho Brahe, mentre estava estudiant, no sé si a Copenhague o a Leibniz, vale? Un dia es va picar amb un altre estudiant mentre estava en un bar bevent birra, vale? I, ojo, perquè la discussió era sobre qui era millor matemàtic, si ell o el col·lega que estava bevent birra. Llavors, bueno, per començar, no es pot ser més pedant que això. Però el heavy és que faltava la Juana Dolores. Sí, per veure-ho. No havia nascut en aquell moment i l'Anthony Sánchez tampoc és que estigués allà. Total, que això no sé si és cert, però he llegit por ahí que també hi havia com el fet de que Tycho Brahe va fer com una predicció de quan moriria el Solimà el Magnífic, que era el sultà de l'Imperi Otomà d'aquell moment, quan resulta que el tio ja estava mort. Vale? Llavors, bueno. LOL. Sí. No només astronomia, sinó també era una mica el tarot, no? Era una mica payasete. Però què passa? Que estan discutint-se amb aquest pavo i no se'ls acut res millor que fer un duelo. Vale? O sigui, surten del bar, es foten a duelo i el col·lega... És lo del nas. Sí, li talla mig nas. Vale? La punta del nas. Perquè s'estaven discutint per qui era millor matemàtic. Sí. O sigui, s'estan discutint, tipus, qui és millor matemàtic? Igual potser lo del sultà no sé què, i diuen, doncs anem a fora i ho arreglem. O nos partimos la cara. I nos partimos la cara, i van sortir fora, i llavors li va tallar la punta del nas a aquest xaval, vale? Però dius, home, lliçó apresa, no? En plan, tipus, tant tallar la punta del nas, doncs ja... Però qui, el Tycho Brahe l'altre o l'altre el Tycho Brahe? L'altre el Tycho Brahe. No, el Tycho Brahe perd la punta del nas. Vale. Llavors, el heavy és que no va ser... O sigui, després d'aquest duel va participar en un altre amb el seu cosí, que no era matemàtic, però també doncs, era un alfa male, un sigma male d'aquests. Vale. I, bueno, no me'n recordo per què es van discutir. Bueno, i en tot cas, aquest tio van tornar a fer un duelo i aquest cop va perdre la resta del nas. Vale? Sí, el primer com duelo, la resta del nas? El primer duelo va perdre la punta i el segon duel va perdre la resta del nas. O sigui, el tio era un puto nul. Com un cocainòman. Sí, però de cop, en plan rotllo, flasc. Potser era cocainòman i s'ha inventat tot això, no? Ja, per dels duels aquests. Perquè li amagava la seva dona, que es fotia per l'opa, no? I va dir, no, m'han tallat el nas amb un duel. Però la cosa és que... Va pensar que era millor. Sí, com fos, si ja fos per la cocaïna o pels duels aquests, la cosa és que el resta de la seva vida va portar una pròtesi feta de plata o d'or, anava canviant, perquè el tio estava forrat, o sigui que podia fer-se de diamant si volgués, però clar, imagina't... És còmode portar una... És comodíssim. Home, el tio, jo crec que Copenhague devia estar de moda en plan tipus, hòstia, la cirurgia estètica, no? En plan... Però bueno, clar, imagina't tu conèixer el senyor Tycho... Llavors... Tycho amb un puto nas de plata. Llavors va ser el primer cyborg de la història. Sí, pues, és veritat, tio. Es podria dir. I com la palma, el tio aquest? Vale, bueno, o sigui, encara queda. Però bueno, fem un flash. Vale. Fem un fast forward, vale? Arriba a l'any 1576 i el tio... Va de duelo en duelo, no? Ara ens explicarà que després va perdre una orella, després una falange... Era com el Van Gogh de l'època, vale? Es va avançar. La cosa és que el pavo està forradíssim, vale? I comença a pillar notorietat com a astrònom en aquell moment, i el 1576 el rei Ferdinand com es diu? Frederic II de Dinamarca diu, tio, ets molt bo, et regalo una puta illa i et pago un observatori perquè ja està, o sigui, fes el que tu vulguis, et dono una puta illa per tu privada, vale? I fes el que et surti la polla, et tens un observatori, et dono pasta. I això, el tio no tenia ni 30 anys, o tenia 30 acabats de complir, i el motherfucking, i se deixen un motherfucking illa amb un observatori, vale? No només això, sinó que es veu que el tio, no sé si en aquell mateix moment o en un altre, però va arribar a posseir el 1% de tota la riquesa de Dinamarca. Què dius? Sí. O sigui, el pau era l'encarnació... En el nas la portava, la riquesa de Dinamarca. Era l'encarnació literal de l'1%. No només era fastidiosament ric, sinó que el pavo, a més el pavo, es va casar... O sigui, tenia un amor, tenia una novieta en aquell moment, i el tio no es va casar amb ella, vale? Perquè la tia no era formada per la noblesa, i si s'hagués casat amb ella hagués sabut dels títols nobiliaris i tal. Vale? O sigui, el tio es posava selectiu, no tenia la puta nàpia i es posava selectiu. L'amor sí, però... la noblesa sí, però l'amor no. Que fort, tio. Sí. Bueno, total. El tio bàsicament no volia compartir els seus... Bueno, era per tipus, sí, t'estimo, però... Perquè si es casava ell amb ella tindria els títols nobiliaris d'ell. No, els compartiria. al revés. Ell els perdria els seus. Els seus.
no sé, penya, tampoc m'he informat tant, val? O sigui, no em pregunteu. Tio, Ferran, deixa el que parli. No. És que no sé. No, però em fascina. És com el Vendrell, saps? En Però plan... em fascina que un tio que té que no té nas es posi selectiu, en plan, Ja. és que no, és que clar... S'ha greujat. I en canvi avui tothom allà a Tinder allà com... I el fill del Tico Brahe li cantaven Ton pare no tens, ton pare... Ahir vaig fer una broma amb l'home dels nassos, no? En plan, tio, com al final està allà per riu... Ore, que com la palma, Martí, com la palma, hòstia. No, jo sé com la palma i val la pena esperar, tio. Sí, val la pena esperar i a més, que la seva vida és graciosa, vale? Llavors, heu vist la pel·li del Lobo de Wall Street, vale? Que comencen tirant un enano a una diana, vale? I un altre que també podria haver perdut el nas de la coca que es va fotre. Tal qual, m'estranya que no el perdés. Pues, sabeu què? Tiren un enano i després l'escena següent és tipus ells discutint tipus, hòstia, és que, joder, tirar un enano no està bé, joder, no sé, vale? Pues Tico Brahe literalment tenia contractat un enano a la seva cort, que era el que, pues, el bufón. Vale. Vale? I el tio, quan feia dinars, per això sí, li cantaven les farres. A Tico li cantava les farres i l'enano estava a baix, menjava sota la taula i es ficava com a fer pollites als convidats, a tirar-los de faldilla o el que sigui. La responsabilitat efectiva no existia, no, llavors? Zero. A més, el tio Tico Brahe estava com... Pensava que l'enano que era un... Com es diu? Joder. Era un objecte, que té poders psíquics i tot això. Ah, vale. És que no era un duende, tio. Un mèdium, això. Tu, duende, xupa'm la polla. Això després també tenia un cèrvol que l'acompanyava a les farres que es feia, o les orgies, suposo. Un cèrvol? Un animal. Com? Un animal. Sí. Tenia ja... Quin altre cèrvol hi ha? No, jo què sé, potser al segle XVI... Cèrvol et refereixes a la droga aquesta nova que hi ha? Era el fentanilo de l'època, vale? El tio va començar... No, però això, tenia un cèrvol i el que els agradava era... Hi ha un camello, doncs jo què sé, igual un cèrvol... És el camello danès. És l'equivalent, saps? Pues es veu que les farres que feia tenia el cèrvol i l'emborratxaven, només per fer la conya, i que li va deixar a un col·lega seu, el col·lega el va emborratxar que t'hi cagues i mentre el cèrvol pujava unes escales va caure i va morir. Tico Brahe va morir. Va morir el cèrvol. No, encara no ha mort Tico Brahe. Joder, macho, quan mor el Tico Brahe aquest? Hòstia puta. Tranqui. T'està caient com el cul. El cul, que la palmi ja, tio. A ver, joder, vale, pren-t'ho com un fracàs estrepitós. O sea, la gràcia és el d'esto. Després va i es mort un refredat, no? Que no. Vale, anem clausurant, no? No, tranqui, però tinc inquietud, Ara arribarà, vale? Estàs fent un crims aquí de 4 episodis i la mort espero que sigui... No, val la pena esperar. Sí, total, que... De fet, va d'això, d'esperar. Sí, va d'esperar. Exacte, gràcies, Dani. Total, que el tio durant 20 anys va ser un puto niño de papá estado, fent farres infinites amb l'excusa de no, que esto per la ciència, home, que sou uns malpensats. Què passa? Que mor Frederic II, vale? Mor Frederic II, el successor, que és Cristian IV de Dinamarca, l'hereu, només té 11 anys. Es munta... La cosa és, el xaval encara no pot ser rei i comença a sortir el rumor de que s'ha liat amb la vídua, o sigui, amb la mare de l'ex-rei. El Tico Brahe. Sí, exacte, el Tico Brahe es rumoreja que té un lío amb la reina. Flipo que un tio sense nas pugui tenir... Ja, no, el tio era un fucker, no? Un fucker, era un criptobro de la seva època. Total, que el que serà el futur rei no li cau gens bé. Total, que quan el Christian aquest arriba al rei li diu, xato, que te jodan. O sea, pira't d'aquí i això. Li van treure la illa, li van treure l'observatori i el tio, a què fot mal, no? Les retallades, haver votat un altre rei, subnormal. Artur Mas, càmera de gas. Exacte. Total, que el pavo, estava apuradíssim, tampoc és que ho passés molt malament, va dir, me'n vaig a Praga, vale, a continuar el seu lifestyle de rockstar de la ciència. Llavors, un cop a Praga, va pillar com a secretaria ni més ni menys que Johannes Kepler. Sí, senyor. El nostre estimat Tico... Perdoneu. El nostre estimat Tico... O com li deien, el Wonder... Perdó, és que haig de canviar de pestanya. Tornem a fer. Vale. Wonder... Pues això, el Tico... Joder, el Tico... Som subnormals. Sí, da igual, joder, vale? Això, està a Praga, vale? És que me cago la puta. És igual, o sigui, arribes a Praga, t'ha fotut fora de Dinamarca i contactes... Praga era el ventrell de... Era condemnat. Era el seu gulag, vale? Era el seu gulag. Total, que vull dir, o sigui, el Pau... que flipes. El Pau surt del foc i cau a les brases, vale?
sigui, contactes el pavo que... O sigui, tens Tycho Brahe, arribes allà i contactes amb motherfucking Kepler, que és el pavo que després es farà mega famós per revolucionar l'astronomia i s'encarregarà de continuar la teva feina i de fer-te quedar bé en els anals de la història, ¿vale? Sí, perquè Kepler era l'ajudant de... Kepler era el secretari de Tycho Brahe. Ara em fa pal ficar el so. Perquè no... Bueno, vale, va, Tycho... Ok, la cosa és... perquè no oblidem que Kepler era l'adult de la sala, ¿vale? Era l'únic tio amb una miqueta de seny. Perquè... I amb més nas. Amb el nas, exacte. Perquè Tycho... Vale? Recordem, sí, va fer moltes observacions i tal, però el paio mai va acabar d'acceptar l'heliocentrisme copernicà, com si va fer Kepler i tota puta persona amb 2 dits de front, vale? Llavors, ara ja sé que tu, Ferran, vols saber la puta mort del Tycho Brahe, però petit incís, vale? Perquè pel que fa a la concepció astronòmica de motherfucking Tycho Brahe, vale? Va fer el que se'n diu un còpia i pega cutríssim de quan arribes a classe i el teu company et diu has estudiat per l'examen? I tu dius quin examen? Vale? Sí. A mi no m'ha passat mai. Mai. Perquè bàsicament el tio va dir vale, Ptolomeo deia que la Terra... O sigui, és a dir, Tycho Brahe diu, ok, Ptolomeo diu que el Terra està al centre de l'univers i que el Sol i la resta de planetes orbiten circularment al voltant de l'eix de la Terra. Ok, però per l'altra banda, Copèrnic diu que el Sol és el centre de l'univers, o sigui, el centre del sistema, i que els planetes, incloent la Terra, orbiten al seu voltant. Doncs bé, el sistema de... o el isme, vale? El braisme, ve a dir, o sigui, el Tycho Brahe diu, tranquis, la Terra està al centre de l'univers. El que passa és que i el Sol orbita la Terra, però resulta que els planetes orbiten al voltant del Sol. Clar que sí, té tot el puto sentit del pont. O sigui, tens la Terra orbitant, el Sol que orbita al voltant de la Terra i els planetes que orbiten al voltant del Sol. Me'n recordo, d'haver-ho estudiat a Història de la Ciència, a la carrera, això, de que el model mixt aquest raríssim que feia. Ah, sí? Sí, perquè era de pago la teva escola. No, a la universitat, capullo. Ah, vale. Sí. Ell també ho va estudiar. La història de la ciència. No, però clar, era la UB. Vale. Però vale, la cosa és que en termes de ciència el que va fer és com en plan rotllo, bueno, va fer un equivalent a dir tipo, es que yo no soy ni de derechas ni de izquierdas, soy español, o soy liberal en lo económico y conservador en lo social, o bé, ni machismo ni feminismo, igualdad. Ni helocentrismo ni... Ni Ptolomeo ni Copèrnico. La tercera via de... Exacte. Fascisme astronòmic. I ara sí, anem tancant, vale? I anem a la mort d'aquest astrònom és que el títol és aquest astrònom de Wall Street wannabe, okay? Que la secció suposadament és això, una paròdia de 1000 maneres de morir, però se m'estan anant de les mans. Arriba l'any 1601, vale? I Tycho està vivint a Praga, vale? Està vivint a Praga del Chill amb Kepler, que li fa tota la feina per ell, típic. I pensaríeu que després de 20 anys a la Illa de les Tentaciones el tio hauria estar entrenat en l'art de fer la farra. Però resulta que era més normal del que pensàvem, ja que va ser en una farra on va perdre la vida, vale? Llavors la cosa és... Pues no em sembla una mala manera de morir. Veus com era del Vendrell? No. Sí. El que passa és, o sigui, morir en una farra, guai. Morir com a morir ell, subnormal, vale? Ja veuràs, és que fliparàs. Total, un fatídic dia d'octubre de 1601, Tycho Brahe... 1 d'octubre, ni oblit ni perdó. No, un dia d'octubre, no l'1. Però bueno, sí. Perdó, és que octubre, ni oblit ni perdó, no perdonem. Octubre, més funest. Fatídic no perquè va morir Tycho Brahe, sinó perquè era octubre. Exacte. Total, que el tio se'n va a un banquet del noblesa, vale? I el tio pues, fa el que el tio ha fet durant a l'Oktoberfest Octubre, que és que tot és de Dinamarca. Tot quata, tot casa. Total, que el tio se'n va allà a casa al noble de torn, vale? I fa el que ha fet durant els últims putos 20 anys a la illa aquella de merda, que és veure com un puto cosaco, vale? Llavors, què passa? Que el tio en un moment pues, diu, hòstia, haig d'anar a pixar. M'estic pixant, he begut massa birra o vi o el que sigui que beguin els de Dinamarca, que no ho sé. Però... Veuen tristesa. I depressió. No, això són els noruecs, jo crec, no? Per això escriuen novel·les tan... Bueno, els danesos també, tio, ja no surt el sol. Bueno, la cosa és, el tio diu, una persona normal diu, pues, m'estic pixant, vaig al lavabo, però no, perquè les normes d'etiqueta, vale, diuen que tu no pots anar al lavabo si l'anfitrió de la festa no hi va primer. Vale? Llavors Tycho Brahe mira l'anfitrió i veu que pues, tio, es queda allà a la taula i passa tota la puta nit sense anar al lavabo, vale? O sigui, es queda tota la nit suposo seguint bevent o el que sigui i s'aguanta el pixat, vale? I dius, bueno, pues no sé. Total, que quan arriba a casa després, quan acaba la festa i tot, intenta pixar i no pot, vale? O sigui... Pixats al ventre. Com? Pixats al ventre. Exacte. Pixats al ventre, pues sí. Això. I però quan va... O sigui, va estar tota la nit sense pixar perquè l'anfitrió no anava a pixar i quan va acabar la farra per fi va poder anar al lavabo, diguéssim, però ja no li sortia.
Ja no li sortia. No era capaç d'orinar, només sortien unes gotetes i amb un dolor agudíssim. Sí, l'havia rebant. Resultat, infecció de la bufeta. I es veu que és una mort ultra dolorosa, vale? I és com si en comptes de pedres al ronyó tinguessis Montserrat sencer allà dins, vale? O sigui, és una cosa dolorosíssima, o sigui, molt dolorosa. I al cap de 11 dies el nostre estimat 11 dies? Sí, 11 dies d'agonia. 11 dies d'agonia, estaven al llit. El nostre estimat Tico vale? Va morir entre deliris acompanyat per Kepler, que després va continuar la seva tasca i va publicar les observacions del seu mentor, que després, més endavant, doncs van servir perquè Newton pogués, bla, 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 ens la suda. Però, un farlopero de la parra. Un farlopero de la parra, sí, o sea, és un Joel Joan danès. Ara ho has dit. Un Joan Laporta d'aquella època, un puto mimat també, perquè, hòstia, el puto rei et dona una puta illa, te la paga, i tu estàs allà de farra amb cèrvols i enanos i fotent orgies. Rebutjant paves que et volen i follant en canvi la filla del rei, bueno, en fi. Bueno, però els conilingos amb un nas de plata, És veritat, perquè apliques fred al clítoris. Pots posar el nas al clítoris. Efecto frío-calor. Exacte. La llengua dins la vagina i el nas al clítoris. Però clar, de plata, tio. O d'or. Però clar, amb una mica de... saps? Exacte. Durex caldo, Durex frío. Penya, o sigui, això, el Pau va morir per aguantar-se el puto pixat i les putes normes d'etiqueta. O sigui, m'hagués agradat fer això, antologia de diferents Paus amb la seva mort, però aquest tio és puta risa. Wonder Bra, tio. Wonder Bra. Però com? Dani, tornava a dir? Wonder? I bueno, fins aquí 1000 maneres de morir. Vaya tio, Telita. Tio, passem a la propera secció, però ja, por favor. Venga. Tú me ves nuevo, ves mi AP de 100k, que sí, no estoy mintiendo. Esta fucking AP, Rose Gold, Chocolate Face, Chronograph, con 100k. Es como, ¿qué hora es? Son las 100k en punto. Mira, de hecho son las 100k en punto. Es como, fuck. Señores, aquí se invierte con cojones. Aquí se holdea. ¿Qué es eso de vender? Aquí se holdea. Y se holdea con cojones. En el mercado de las criptos entra ya lloradito de casa. És brutal. Consells financers, motherfuckers. Bona tarda, losers. Què? Cansats de treballar? Vaya primos, no, loco? Avui a Consells Financers us portem una nova edició del Decàleg per no ser un loser financer. Ja vam fer un decàleg, recordeu? Un episodi 3. Decàleg és 10 punts. 10 punts, sí. És com els 10 testament. Ai, 10... Bueno, el que sigui. Els 10 testaments. Jesus allà com desagratant a tothom, saps? I Judas un corazoncito. Judas era el loser financer. En fi. Ja us vam portar un decàleg per no ser un loser financer. Us posem la segona edició, vale? Que és una digievolució dels primers consells per no ser un loser financer. L'equip de Palla Bacara, aquest cop, s'ha posat en contacte amb l'Amadeo Llados. No sé si el coneixeu. Com es diu? Amadeo Llados. No posa mai Amadeo, perquè sona Llados. El coach dels coach, l'Andrew Tate no calvo. Ella ens ensenya a ser un fucking winner, bro. Fucking winner, bro. La mentalitat del grind. I està en el grind set. Exacte. Amb el decàleg que us portem, assessorats pel tità, la bèstia, el fenomen Llados, podreu escapar del sistema i aconseguir el vostre primer milió, nens. Primer milió. The first one. Perquè després en ve un altre, Hi ha el first i després hi ha el the second. Jo tinc una foto d'un milió, o sea, el número 1 i una M. I cada dia et despertes, te la peles mirant la foto i... Si algú entra, dic, no, és que és l'1 de maig. Comunismo, saps? Bueno, portem vaig endavant li fotré canya, vale? El decàleg. You're ready, chavales? You're ready, motherfuckers? I'm ready. You're ready? Vinga, va. Let's start. Ok, primer punt. Primer punt. Digues fuck, fucking i bro abans de dir qualsevol cosa. És vital, vale? Si heu escoltat el Llados ho sabríeu. És com lo de senyor, sí senyor. Sí, però amb fucking i bro. Sí, bro. Per exemple, tu has de dir ¿tú quieres un fucking millón de euros, tío? Bro, clar, gràcies, molt bé, molt important. No es nota que ets d'esquerra. També has de dir 100k. 100k, sí. O sigui, per exemple, el bill no serveix. No pots dir $100,000, has de dir 100k. Vale? És vitalíssim que utilitzis la K. 1.000 està batat, has de dir K. K has de dir K, està batat. Jo gano 600k al dia. No 600.000. Bueno, és com, literalment, la introducció que el tio diu, tipo, són les 100k en punto. Exacte, sí, has de dir K. Que no té cap punt de sentit. És com que el tio
Nois, una cosa, esteu invalidant la secció? Esteu dient No, que no. aquests consells no són vàlids? No, Esteu fent broma d'aquests consells? Has dit, esteu dient Bro. que... Esteu dient que... aquest- Diu que tenim que aconseguir un millor... Bro. Porfi, continua. No és conya, Nois, aquests... No, ens ho prenem molt a sèrio. Vale. És importantíssim, per tant, que et petis la llengua. Utilitza el fucking com un adverbi, vale? Segon punt, matxaca't al gimnàs, vale? Fins que semblis un croissant ressec, d'acord? I xuta't clenbuterol fins que els ous et quedin com una pansa i necessitis una injecció perquè la polla se t'aixequi, vale? No són esteroides, no? Exacte. El punt 1 i 2 són importantíssims perquè no pots fer-te milionari si ets un fracassat, bro. Vale? Primer, el cos. Després ja fer-te milionari. D'acord? És superimportant que projectis l'èxit abans d'aconseguir-lo. Vale? Clar. Tercer manament, tercer punt. Ves sense samarreta com un quillo. Vale? Si et fan un vídeo, tu sense samarreta. D'acord? Ara que ja estàs mamadíssim, ensenya-ho. D'acord? Si et fiques una samarreta, perds pasta. Clar, o sigui, perds perds pasta. bastants cars. Sí, perquè el teu cos és un actiu i no l'estàs aprofitant, d'acord? Si un criptobro de TikTok et fa una entrevista, tu ves sense samarreta, vale? Quart manament. Demana un crèdit i compra't un peluco Ortera mega gran, vale? És important tenir un rellotge supergran, d'acord? Que combina de puta mare amb anar sense samarretes i portar unes xancles Morris style, vale? Cinquè punt. Perdó, però aquests rellotges que porta aquesta penya Són enormes. solen ser una puta horterada de la hòstia. Són una puta barbaritat. Cinquè punt. Deixa de practicar el celibat involuntari. Vale? En el decàleg anterior parlàvem de que practica el celibat involuntari, però aquesta és la digivolució, vale? Ara ets una fucking bèstia, hermano. Bro. Un tiburau, Clar, ara ja no ets un friqui escanyolit, ara estàs mamadíssim, vale? Fes un tàndem... Un què? Perdó, ara estàs mamadíssim, vale? Ja no ets un incel. Ja no practiques el celibat involuntari. Ara estàs mamadíssim, ara ets un follador, vale? Fes-te sugar daddy. Fucker. Compra la voluntat d'una dona necessitada. Lloga una prostituta. Fes un tàndem simbiòtic amb alguna tia polioperada, etc. Recorda... Sí. Polioperada, què vol dir això? Polioperada. Jo ho entenc. Recorda que la dona que tris, entre cometes, ha d'estar boníssima que compris. exacte, per projectar una idea d'èxit en els altres, vale? Ok. És igual que no te la puguis follar perquè el clenbuterol t'ha deixat impotent. La qüestió és ser una fucking bèstia, hermano. Vale? 6. Tracta de fracassat a tothom. Sobretot els incels que et segueixen, vale? Abans eres incel, ara t'has convertit en follador. D'acord? Els teus seguidors són incels, ara ja. Vale? Sí, ets com el flautista... Exacte, tu abans eres incel, ara t'has fet... Ara ets alfa. Ara ets alfa, vale? Llavors has de tractar de fracassat els incels, clar. que són els teus seguidors. Clar. Vale? Tens panza, tio. Fucking loser fracassat. Clar. Ets mileurista, fucking loser fracassat. No folles, fucking loser fracassat. És molt important que tractis a la teva audiència com el cul. Així voldran ser com tu i convertir-se en un alfa triomfador. D'acord? Molt bé. 7è punt. Monta una estafa piramidal. Ara ets tu el que està al capdamunt. Ja no ets loser, ets la fucking bèstia. Vale? 8è punt. Torna-te a aixecar. La teva estafa piramidal ha fracassat. Sí, però no la polla, no? No, la polla no. La polla no s'aixeca. La teva estafa piramidal ha fracassat. M'encanta que... El 7è punt ha fracassat. Entre un punt i l'altre han passat coses. No hi ha hagut espai. Hi ha hagut una elipsi, no? No són punts, són elipsis. És molt important. El 7è punt, que és muntar... És molt important muntar l'estafa i després fracassar. Perquè, you know, quan fracasses et tornes a aixecar, hermano. Perquè aquí no tenim cultura del fracàs, Hermano. tio. No com als Estats Units, allà es caçaven, tio. Exacte. Steve Jobs va fer 5 bilions de... Exacte, home, de fracàs. startups i no fracassen totes, tio. Don't worry, bro. Si has fracassat, no et preocupis, deixar de ser un loser no s'aconsegueix d'un dia per l'altre. 9è punt. Endeuta't per llogar cada dia un Lambo i fer veure que ets ric. Vale? És superimportant, d'acord? Ai, Si la gent és el més pensa... important de tot. Sí. Si la gent pensa que ets ric, al final seràs ric. Fake it till you make it. 10è punt. Molt bona tatuada, això. 10è punt. De moment encara no t'has fet ric. 10è punt. Però per arribar al... Importantíssim, clar, és que és molt important. Tatuar-te fake it és una mica... Jo puc portar, tio. Vinga, 10è punt, motherfuckers. Aquest és el més important, vital. Sense aquest no s'entén res. Apunta't a la mentoria especialitzada de Llanos, d'acord? Un cop hagis pagat un mòdic preu, el Llanos t'ensenyarà el decàleg definitiu per deixar de ser un loser financer. Això és només... Clar, això no serveix. Fins i tot t'apuntes al curs que promociona, que promocionem juntament amb Palla Sí, de Cara. sí, no podràs esdevenir un tauró. Perquè el que us hem avançat ara a Palla de Cara són només els preliminars, nois. Per tant, és important que feu aquests 10 punts, però
El vital és que compreu aquest curs Exacte. en què us ensenyaré realment a no ser uns losers financers. Més val que us apunteu al curs si no voleu ser uns fucking losers, bro. Perquè la palla... La palla va... Caríssima. Va caríssima. Va molt cara, nois. Visca Palestina lliure. Sempre. I el Vendrell, tio. Catalans. Declara guerra. Segueu arran. Digues. Segueu arran que la palla va cara. Segueu arran. Bon cop de nas, tio. Bon cop de nas. Un millonet.